La nit del 24 de desembre es considera de les nits més màgiques de l'any. Es prepara un bon sopar, es dona de menjar al tió i es va a la missa del gall. Però els grans protagonistes d'aquesta nit són els més menuts de la casa. I és que és el moment en què s'ha d'abrigar bé el tió, alimentar-lo amb una mica de pa, aigua amb sal i fruita i preparar-se tots per a rebre neules i torrons d'aquest senyor tan entranyable. La nit del 24 de desembre, a la majoria de cases catalanes es fa cagar el tió. La unitat mòbil ha volgut saber com viuen d'il·lusionats aquesta gran diada als més menuts, ja sigui des de l'escola o dins les pròpies llars. Els petits de la família celebren dues vegades el tió, una a l'escola i l'altra a casa. Amb la il·lusió de gaudir de les festes de Nadal, els nens i nenes acomiaden el primer trimestre del curs a cops de tió. La unitat mòbil ha visitat l'escola de primària Mas Mitjà de Girona per participar així d'aquesta tradició tan esperada quan arriben aquestes dates. Els nens estan nerviosos quan arriben aquests dies? Sí, indudablement estan nerviosos. Les festes de Nadal doncs, porten en si doncs, tota una sèrie de vivències que, sobretot els més petits, els viuen doncs, amb molt nerviosisme. Sí, sí. Quan arriba el moment de celebrar el tió, la mainada, proveïda de bastons, es prepara per colpejar fortament el tronc. Entre cop i cop, els menuts canten una cançó, que no sempre és la mateixa, depenent de la comarca. I aquests més petits amb el tió, què els hi porta el tió? Què caga? A veure, aquí fem el tió a educació infantil, o sigui P3, P4 i P5, i llavors petits jocs amb pressupostos molt petits, però bueno, tots surten amb un petit joc, i els de primer i segon el mateix. Sempre són joguines? Sempre joguines, sí. Sí. En principi, doncs, a nivell d'escola tenim com un objectiu doncs, que els nens no mengin massa sutxeries, encara que mengin molt a fora, però aquí a escola doncs, no, i per tant el que es dona són petits jocs. Amb l'objectiu d'allargar l'espera dels menuts per aconseguir els seus regals, el senyor Tió no caga a la primera. I és necessari una segona cantada amb més força perquè d'una vegada per totes apareixin els regals sota la manta. D'altra banda, és important tenir en compte que si el senyor Tió es posa a tremolar, res de res de cagar. Què us ha cagat a les professores el Tió? Perquè ja us ha cagat. A les professores ens ha cagat unes tisores i a més també uns jocs per la classe. I quants cops creus que cagarà el Tió aquesta tarda? Ara cagarà una altra vegada. Una cosa per cada nen. Una cosa per cada nen? Sí. I què seran? Carmels? No. És, ja ho veureu. Per què caga el tio i no fa pipí? Doncs no ho sé, no ho havia pensat mai. Estan molt nerviosos els nens o què? Bueno, estan molt emocionats, molt contents. És una mica difícil mantindre'ls tots separats d'aixecar les faldilles al sí, tio. Sí, ja ho fan, ja ho fan. Ja quan entren a la classe el primer que fan és aixecar les faldilles. Però bueno, mirem de controlar-ho. Bueno, què els diries als nens just ara quan entrin abans de que vegin què els ha cagat el tio? Doncs que canti la cançó ben cantada i que a veure què els hi caga. La unitat mòbil ha volgut conèixer quins són els regals que ha cagat el tió, tot esperant que es facin realitat els somnis dels més petits. Què t'ha portat el tió, Anna? Una pissarra. Una pissarra? I és el que havia demanat que cagués el tió? Sí. Has fet carta als Reis? L'hem fet aquí al col·le, però a casa encara l'he d'acabar. L'has d'arribar. I a qui li has demanat? El rei blanc, el rei negre o el rei ros? El rei blanc. La cançó del tió és molt important que es canti ben fort, perquè el senyor tió, després d'haver dormit durant un any, es desperti i ens escolti. És per això que cal fer pinya i omplir els pulmons d'aire per cantar amb força. Tió, tió, dins de la gran varietat de cançons del tió, n'hi ha que opten per una versió més contundent amb «Caga tió, tió del bo, et dono un cop de bastó». N'hi ha, però, que són més benaurats i canten «Caga tió, caga torró pel naixement del nostre senyor». Els més previsors opten pel «Tió, tió, caga torrons d'aquells tan bons, crec el pare, crec la mare i no em pixo el llit, caga fort i ben seguit». I finalment n'hi ha que acaben per amenaçar i reciten «Caga tió, caga neules i torró, que si no vols cagar, serà pitjor». Encara que el tió sigui una costum nadalenca, tenim que dir que els seus orígens no són gaire cristians, precisament.
De fet, els antics pobladors d'aquestes contrades sabien que quan arribava el solstici d'hivern, és a dir, quan s'acabava la tardor i començava l'hivern, que coincideix aproximadament amb el Nadal, la naturalesa es quedava com mig morta, una mica com adormida, i que perquè tornés a donar fruits a la primavera era necessari incentivar-la d'alguna manera. Abans del sopar de Nadal, a la majoria de les llars catalanes es fa el tió, tot i que cada cop hi ha famílies que ho adapten pel mateix dia de Nadal, just abans del tradicional àpat del 25 de desembre, ja que és el dia en què de ben segur es reuneix tota la família. Per entendre aquesta tradició de Nadal, cal considerar que antigament l'arbre era la font i matèria primera per a l'elaboració de tota mena d'eines: mànecs de destrals, martells, pals de paller, troncs per fer foc i donar escalfor, entre d'altres. Per tot això, calia fer una festa on l'arbre fos el protagonista. En realitat, lo del tió és això, és a dir, s'agafa un tronc, que en aquest cas simbolitza no només els arbres, sinó tota la naturalesa, se la pega perquè doni els seus fruits a la primavera. Això seria l'origen del tió. El que passa és que, com que se suposa que els nens tenen la seva pressa, no esperen a la primavera, sinó que esperen que ho faci de seguida. L'origen del tió està lligat al ritual dels arbres i del foc a les cases. El tronc havia de mantenir el caliu de la llar. Era considerat com una mena d'amulet casolà que protegia la família. Cada Nadal, l'avi o el padrí presidia la cerimònia i cobria amb una manta un tió gros per assegurar la fecunditat de la llar. A continuació, se li donava de menjar i se'l feia cagar. En el cagatió de tota la vida es cagava quatre vegades. En primer lloc, llaminadures. Després, postres i cava pels més grans. La tercera era pels menuts, les joguines. I l'última, pels més dolents de la casa, el carbó. Fas cagar el tió a casa? Sí, m'agrada molt. I cantes moltes cançons? Sí. I per què el tió fa cagar i porta regals als nens? No ho sé. I normalment què et caga el tió? Xutxes, contes i gots. I li dones de menjar també, uns dies abans? Sí. El meu pare ha anat a buscar una caixa i li ha anat a posar ja cada dia a menjar llimones, coses d'aquestes. Colet, fas cagar el tio a casa teva i què et porta el tio? No sé què em porta, però sí que faig cagar el tio. I cantes moltes cançons? No. No? No. Oh. Una manta perquè no tingui fred. Ah, després tot de fruites. I res més. I pomes, mandarines, de tot. Fas carta als Reis? Sí. I la fas molt gran? No. No? La fas curta, per què? Perquè la faig curta però demano coses molt grans. I els hi dones a la cavalcada? No, a vegades. I quan els hi dones? Li dono a la meva mare. I que ella la porti? Sí. T'has portat bé? Sí. Fas carta als Reis? Sí. I la fas molt gran? No molt. Què demanes aquest any? Una bicicleta, un joc que es diu Un 4 en línia. No sé, ara no me'n recordo molt. I creus que et portaran moltes coses? Sí. Et porten carbó algun cop? No, mai. Veus que bé, eh? Això és que ets molt bona. No sé. La festa del cagatió també se celebra a diferents llocs del món i s'anomena de diferent manera. A Euskadi es diu l'Oletzeremborra. A l'Aragó rep el nom de Troncada. A la Provença, l'Ocachofió. I a la Gran Bretanya és el Kefnedelec. La Unitat Mòbil acomiada el programa d'avui amb una poesia, tot desitjant-vos unes bones festes. Com alegre campanetes que no para de tocar. Avui el meu cor batega perquè et va felicitar. Bona nit!